La dansa de la Mare de Déu del Lluc, tradició i devoció. Ahir, els alcirenys es van unir per a honrar a la Mare de Déu del Lluc, a la nostra apassionada dansa. El Club de Danses d'Alzira es va brindar una espectacular dansa que és el reflex viu de la nostra cultura i també de la devoció que sentim per la nostra terra. En cada pas, en cada moviment, es palpitava l'amor i la connexió amb els nostres reals. Este vídeo és una aportació desinteressada de l'alcireny José Luis Palacios. Aquí, des de l'Associació de Comunicació Digital Alzira, li donem les gràcies.